Tot això ho he anat preparant de peces que ja tinc a mig fer i altres que les estic preparant ara una mica perquè poder explicar-vos a vosaltres també aquesta part expressionista, volumètrica, més de pintoescultura, que també alguns artistes més contemporanis fem. Però és amb l'excusa també de parlar-vos d'Ensor, un dels expressionistes que potser tindrem la sort de veure en algun dels viatges que puguem fer. Què és el que ens motiva a bellugar-nos d'aquesta manera, a fer aquestes extravagàncies matèriques, no? Doncs en el meu cas, les festes populars de Catalunya, això hi ha una part que està preparada per Cervera, pels aquelarres de Cervera, una part que ja es va presentar i que ara passarem unes imatges perquè les pugueu entendre, i una altra seria com Ensor, que també celebrava les agrupacions de gent, les festes carnavalesques. A més, estava molt inspirat amb el que la seva mare tenia, una botiga de màscares i d'objectes de broma i de festa, i això ho va veure des de petit. Això cala, això deixa un imprinting que no hi ha altra manera de poder... Potser en el meu cas serà una part teatral, d'haver-ho viscut a casa, de família, de tradició, i des del meu rebesavi que feia prestidigitació. Per tant, tot això crec que ho portem a la sang. Aleshores, ara ho estic preparant, esteu veient alguns punts que jo començo a bellugar-ho, i us aniré passant imatges perquè pugueu entendre què és el que ens belluga. Què volem fer? Transmetre allò que sentim, allò que ens agrada del nostre poble, aquella cosa grotesca, aquella cosa divertida, transgressora, que ens permet a homes i dones estar dintre d'una gran festa i fer una transmutació de la nostra personalitat, fins i tot. Ara veureu la posta al damunt de les teles, que seria aquest tipus de teles, unes teles amb bastidor, que tothom que es dedica a la pintura ho coneix, i després l'afegitó d'elements diversissíssims, perquè per aquí podríeu trobar aquí a l'estudi tenim de tot. En aquest cas, aquí hi hauria aquestes crineres de cavall que van col·locades amb aquest casquet, i tot això anirà incorporat en aquest cas per aconseguir una pintura, escultura, que doni la sensació trepidant dels aquelarres de Cervera, i per una altra banda intentarem comparar-ho amb Ensor, aquest personatge que també s'afegia ella dintre de les seves obres, fent-se autorretrats barrejat amb totes les personalitats conegudes i no tan conegudes de les seves fantàstiques obres. Fins ara.
Així doncs, Ensor, pallassos, arlequins, carnavals, bromes, festes populars, jo us diria dones d'aigua, i fins i tot el salt dels plens. Mentides, veritats, hipocresia